aquesta radiotelevisió és més necessària que mai i no pot posar-se en mans privades. Que necessitem una radiotelevisió valenciana que estigui al servei de tots els valencians, que no es privatitza, és més necessari que mai que fem una radiotelevisió en qualitat, en programació infantil, en programació informativa, en canals de 24 hores, que no se'n recorden només que el dret a l'accés a la informació dels valencians és el dia que fem vaga per retallar-nos el dret de vaga, sinó que el dret a la informació en la nostra llengua la tenim els valencians tots els dies. Que abans de tocar a cap treballador, abans de tirar a ningú de Radiotelevisió Valenciana, s'ha de fer una llei, s'ha de determinar un model de lo que es vol fer per a servir els valencians, no només per a omplir-se les butxaques i tirar els treballadors al carrer, perquè tenim molt clar que nosaltres som els que fem la ràdio i la televisió pública per a servir als ciutadans i els directius que tenim a la nostra empresa són els que s'han endut els diners i els que li han robat els diners als valencians.